El dia 5 d'agost de 2025 vàrem anar a Olot, als aiguamolls de la Moixina, a fotografiar espiadimonis. En el vídeo només hi ha espiadimonis, no hi ha cap libèl·lula. Els espiadimonis es diferencien de les libèl·lules per tenir els ulls separats i totes les ales iguals. En canvi, les libèl·lules tenen els ulls units i les ales posteriors són més curtes i amples que les anteriors. Els espiadimonis i les libèl·lules són odonats, és a dir, tenen la mandíbula dentada. Són insectívors, alimentant-se principalment de mosquits. L'any que hi ha molts espiadimonis, hi ha pocs mosquits. En aquest videoclip veiem com un espiadimoni caça un mosquit. Amb les potes davanteres agafa el mosquit i se l'enduu a la boca. En aquest altre videoclip veiem com se l'està menjant.